Arremanguem-nos, doncs, des del nostre dia a dia, des del lloc de treball, des del cercle d'amistats de cadascuna de nosaltres, des del veïnat i la comunitat de veïns, des de les entitats i el teixit associatiu, veritable motor al municipi. Cuidem l'entorn i estimem-lo, arrelem-hi i preservem-lo. Que Llagostera sigui un poble viu, actiu i dinàmic depèn, en primer lloc, de l'actitud i la voluntat de la seva gent. El canvi és a les teves, a les meves i a les nostres mans. L'esperança és mentida si no hi ha cada dia un esforç pel nou demà.